per una majoria social que anhela i està disposada a treballar per un canvi de model. I per això en diem un projecte rupturista. Venim avui a presentar. No? Per tant, el primer és l'empoderament. I és aquest d'obrir els ulls, no a una cosa nova, que dius, per primera vegada a la història, el subjecte polític serà el des de baix. No, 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 això no és nou. Tu mires la història i digue'm, si et trobes algun procés polític de increment dels drets i les llibertats, que el subjecte polític hagi estat algú altre que el de baix. Jo no en trobaré cap, començant no, pels negres nord-americans, quan van dir prou, no ho van dir des de dalt, la senyora Rosa, jo no tinc mòbil. No? Llavors, el fet que no en tingui fa que, en aquest sentit, estic tranquil·la perquè no em pot trucar ningú, però hi ha moltes germanes de comunitat que en tenen. Llavors algú diu, és que jo sóc la cosina d'algú que coneix amb una germana que està al monestir de la Teresa. Llavors truquen a aquesta germana i dir, que podem parlar amb la Teresa? I un dia no passa res, o una vegada, però si això es repeteix molt, hi ha una pressió. Tu estàs tranquil·la, però el teu entorn no tant. Llavors jo pensava tant pel meu entorn immediat, que és la meva comunitat, i que sort en tinc del suport que em donen, però clar, una cosa és sort que en tinc i una altra és no donar-me'n que això genera una tensió. Com per aquesta pressió de correus...